Tu hi toques, jo hi toco. Mira, una de les coses que més em fascinen del tocar el piano i de la música en general és que mai deixa de sorprendre't. Fins i tot quan et penses que ja no pots trobar més raons per les quals tocar el piano, per les quals fer música, per les quals crear, et sorprèn, perquè aquest any, per exemple, una de les coses que m'ha passat és que he tingut l'oportunitat de redescobrir un dels grans compositors de la història de la música, que és Bach, un compositor que he tocat anys i anys de la meva vida, cada any, a cada concert, a cada examen, a cada d'allò, i aquest any he tingut l'oportunitat de redescobrir-lo perquè feia molt de temps que no el tocava i m'està regalant moltes sorpreses i moltes alegries i m'ho estic passant teta i l'estic descobrint d'una altra forma que mai, bueno, des d'un punt de vista que mai l'havia vist. I per això avui us porto al segon moviment del concert italià de Bach. Espero que el gaudiu. Gràcies! Thank you.